Un estel els va guiar fins a Betlem. Van postrar-se davant del nen Jesús i li van fer 3 curiosos regals: or, per la seva condició de rei; encens, com a ofrena a un déu; i mirra, per la seva condició humana. Poc més en sabem d'aquests homes misteriosos. Només Mateu, al seu evangeli, en parla. Els anomena mags, una paraula que pot significar simplement savis, i especifica, això sí, que venien d'Orient. Però no deia que fossin 3. De fet, durant els primers anys del cristianisme hi ha autors que parlen de 2 adoradors, de 4, de 6, de 12 i fins i tot de 60. És al segle III, quan l'Església fixa el nombre definitiu, 3, coincident amb les 3 ofrenes, i els anomena definitivament reis, un títol menys misteriós i ambigu que el de mags. Per tenir un nom definitiu encara trigarem alguns segles. Els cristians de Grècia els anomenaran Apelikon, Amerim i Sorakim. Els d'Etiòpia, Hator, Sater i Paratores. Els siris, Kakfa, Bada Dilma i Bada de Harida. Fins al segle VI no trobem la denominació oficial, Baltasar, Malció i Gaspar, com es pot llegir, per primer cop, el famós mosaic de Ràvena. Aquí, atenció, encara no porten corona, sinó gorres frígies, una mena de barretines. I Baltasar, l'únic que té negre, és la barba. No serà fins al segle XIV quan quedi fixada la imatge icònica, un rei blanc, un d'arròs i un de negre, representant les 3 races de la terra, els 3 confins del món, des d'on van dur les ofrenes. Però què va passar amb els 3 reis? Diu la tradició que l'apòstol Tomàs se'ls va trobar al Iemen, que els va batejar i que van arribar a ser bisbes. Van ser martiritzats pels romans i les seves relíquies es van portar a Constantinoble primer i després a Milà, fins a arribar a Colònia, on encara es veneren dins d'un cofre d'or, a la catedral. Però hi ha els regals. Què en va fer Jesús dels seus regals? Segons una tradició ortodoxa, Maria va guardar l'or, l'encens i la mirra i abans de morir els va entregar als apòstols. Es van guardar a Constantinoble i quan la ciutat va caure en mans dels turcs, una princesa cristiana els va portar al monestir de Sant Pau, al Mont Athos, perquè els monjos grecs els protegissin. Allà es conserven encara 28 monedes d'or de diferents mides i 62 boletes d'encens i de mirra, que segons els monjos encara desprenen perfum. La resta, com tot el que passarà aquesta nit, és, al cap i a la fi, màgic.